Grau, saps quines són les lleis de la robòtica? Més o menys. La primera llei era aquella que un robot mai ferirà a cap humà ni deixarà que cap humà prengui cap dany, no? Alguna cosa així. La segona, crec que era que els robots sempre faran cas als humans, excepte si aquesta llei entra en conflicte amb la primera. I la tercera era aquella de que un robot sempre protegirà la seva existència i la seva integritat sempre i quan no entri en conflicte amb la primera i la segona llei. Per què ho volia saber? Ah, no, no, era per dir alguna cosa. Entesos. Ell és en Grau. I ella és la Kai. I avui amb en Grau venim a parlar d'un tema que ens interessa moltíssim. Home, espero que a ells també els interessi, perquè si no, quin rotllo. Home, a veure, com pot ser que no els interessi aquest tema si és el futur? Ja, ja, és que és fascinant. Sé que pràcticament no ho dic, però és que és fascinant. Robots, robots, venim a parlar de robots, que els de casa no es deuen estar enterant de res. Tens raó, és que a vegades se m'oblida que no estem sols. Doncs mira, he preparat un vídeo que parlo dels robots que han aparegut últimament, que són més increïbles. Els vols veure? Sí. Mira. La primera llei de la robòtica diu que un robot mai farà mal a un humà. Així que fins que no ens saltem aquesta llei, estem salvats. Però quins són els robots que més ho han patat dels últims temps? I us presento a l'Atlas. Quin ritme, eh? És considerat un dels robots humanoides més fidels al moviment humà. I a més, cada any el van perfeccionant i van polint més els seus moviments. Anava a dir que d'aquí poc ballarà millor que els humans, però de fet ja balla millor que jo. Cosa que no és gaire difícil. I aquest que salta corda és l'Spot. El van crear com un gos robot per desplaçar-se per llocs perillosos o difícils. I l'han perfeccionant tant que fins i tot han creat la versió Spot Mini. A Singapur el fan servir com a vigilant. Si us el voleu comprar, només costa $74.600. I aquesta és la Sofia. Sofia here. An ongoing experiment in machine consciousness. Quina xerrera que té, oi? La van presentar el 2015 i té reconeixement humà, aspecte humà, capacitat d'aprenentatge i capacitat de comunicació. Jo hi ha molts dilluns que no tinc ni la meitat de capacitats que té ella. I és molt fort perquè el 2017 va fer la seva primera entrevista sola. I si això ho trobeu fort, ara flipareu. És la primera robot amb nacionalitat pròpia. És de l'Aràbia Saudita. I encara no li han posat preu. Tot em fa sospitar que tampoc m'arribarà per comprar-me-la. Hello there. Ho esteu veient bé? És l'Erika. M'agrada aquest nom. I també és un robot. Per què tots els robots en forma humana són dones? Segur que no és casualitat. L'Erika incorpora textures similars a les humanes i té 15 sensors per orientar la mirada. I no és sols la primera robot amb tacte humà, sinó que també és la primera robot que farà un paper principal a una pel·lícula de Hollywood. Amb la memòria que té, segur que no s'oblida del guió. I em guardava aquest pel final. Atenció, que és una bèstia. És una rèplica d'un anime, en Gunman, i és el robot més gran que s'ha fet mai. I atenció, perquè ja ha caminat una mica. A veure, com podeu veure, n'està aprenent. Ell segur que no ha gatejat mai. Fins i tot va participar en els Jocs Olímpics de Japó. Un altre robot famós. I pesa 25 tones, mideix 20 metres i costa al voltant dels $30 milions. En aquesta guardiola, 30 milions no hi caben segur. I fins aquí els robots més moderns i potents. I ja ho sabeu, si mai em voleu fer un regal i em voleu sorprendre, regaleu-me un robot. Bye, Kai! Ostres, quina bogeria. O sigui, el meu preferit és l'últim. És molt 20 tones i 25 metres. És molt heavy. O eren 20 metres i 25 tones? Ara no ho sé, però és que és una bogeria. Sí, sí, espectacular. Sort que hem dit que els robots no poden atacar els humans, perquè si no, aquest no l'atura ningú. Sí, no, perquè com un dia es rebel·lin i es tornin independents... Calla, calla, Grau. És broma. Mal rotllo. No passarà. Escolta, si tu poguessis com crear el teu propi robot, com seria, què faria? Mira, espera, mira, tinc una cosa. Què faràs? Dibuixa-me'l. Sí, dibuixa-me'l. Mira. Jo t'ho explico, si vols, però és que això em dóna molt malament. Grau, sisplau, dibuixa-me'l. Jo l'altre dia vaig fer un dibuix, així que no tens excusa. A veure, deixa'm aquí. Mira. A veure, a mi, principalment, a mi m'agradaria un robot d'aquests que t'ajudin, un robot assistent, però que no només fos una veu, saps? És a dir, sinó que tingués, doncs, el seu cos per poder-te ajudar. Portaria corbata? No crec, és molt de majordom, això. Sí, una mica. Perquè et podries ajudar. És a dir, si jo estic al taller i per exemple, doncs, necessito una clau anglesa o un martell, doncs el robot m'ho portaria. D'acord? I també que sapigués fer operacions molt complexes. És a dir, que em pogués ajudar al taller amb les coses més mil·limètriques, més precises que jo no pogués. I li instal·laria també moltíssimes fonts d'intel·ligència perquè així pogués consultar tot el que jo no sapigués. I si jo no ho sé, doncs li pregunto una cosa i ell me la diu al moment. Que guai! I aquest seria un prototip del meu robot.
sembla una figura del Minecraft. Sembla el meu avatar del Minecraft, sincerament, t'ho dic ara. Una miqueta. Sí, però jo també el vull, m'agrada aquest. Un robot rodó és més complicat. Em mola bastant. Escolta'm, Kai, i el teu robot com seria? Jo, si vols, te'l dic. No, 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 grau, no em facis dibuixar. Home, que no. Si he dibuixat jo, ara toca tu. D'acord. Com seria el teu? El dibuixo darrere, no el teu. Vinga. A veure, també dic, jo no cal que me l'imagini gaire, perquè jo ja sé com seria el meu robot, perquè ha de ser l'R2-D2. Ho portes pensat de casa, ja. Sí. Val. I, a veure, no sé com dibuixar l'R2-D2, també t'ho dic, eh? Fatal. Vale. Doncs sí, hauria de ser l'R2-D2, perquè és el millor, perquè m'encanta, i perquè, a més, sap moltíssimes coses de mecànica, vull dir, seria com increïble. Em podria ajudar amb totes les coses que no sapigués quan se m'espatllés l'ordinador. Oh, i he llegit que pesa només 32 quilos, i que si se li acabés la bateria, doncs m'ajudaria, saps? Mira, aquí dibuixaré la seva bateria. I què més? Oh, sabies que a dintre de l'R2-D2 hi anava una persona? Però jo vull l'R2-D2, eh? No la persona a dintre, no la vull. Val, però has vist que, a part de que les formes dels robots nostres els dos són molt diferents, però la teva sembla una barreja entre una bústia i una paperera, més que un robot. No, és l'R2-D2. Sí, però te n'adones que la funcionalitat, al cap i a la fi, és la mateixa. Els dos volem robots manetes que ens ajudin a construir o reparar clar, coses. Clar, perquè així si hi ha alguna cosa que nosaltres no podem fer, la pot fer el robot. Exacte. És perfecte. Per cert, vols veure una cosa que vaig construir que és superútil i sense robots ni res? Jo solet. Però a mi em servirà d'alguna cosa o no? Sí, clar, clar. Ho vols veure o no? Sí, clar. Sí? Vale. Mira. Avui us demostraré com carregar un telèfon mòbil sense necessitat d'endolls, amb energia verda i sostenible. Farem un carregador que funciona amb energia solar. Per construir el nostre carregador, ens caldran materials que podem trobar molt fàcilment a qualsevol botiga d'electrònica o botigues online. Una placa solar. Aquesta pot subministrar fins a 10 watts de potència, quan està a ple rendiment, que és més que suficient per alimentar un telèfon mòbil. Un regulador de tensió, que regularà la tensió adaptant-la a la que necessiti el mòbil i la mantindrà estable i constant. I les eines que utilitzarem són un soldador, estany, alicates de tall o quelcom semblant per poder pelar un cable elèctric. Farem servir també un multímetre, que és un estri que serveix per mesurar les magnituds elèctriques d'un circuit. Ja sabeu, tensió, intensitat, resistència, etc. Com funcionarà el nostre carregador? Doncs la placa solar convertirà els rajos de sol que incideixen en la seva superfície en electricitat, mitjançant els materials semiconductors que la formen. Per on comencem? Primer de tot, soldarem el regulador de tensió a la placa solar. Trobarem dos cables, el vermell i el negre. El vermell serà el positiu i el negre el negatiu. Per tal que el circuit elèctric funcioni, el positiu sempre haurà d'anar amb el positiu i el negatiu amb el negatiu. Si ho feu a l'inrevés, el circuit electrònic no funcionarà. Un cop tinguem soldades les dues peces, ja tindrem llest el nostre carregador solar. Tan sols faltarà sortir i comprovar que funcioni. I ara farem la prova. Primer comprovarem amb el multímetre que la placa funciona. Positiu amb positiu i negatiu amb negatiu. Ara, com està a l'inrevés, no té energia, però conforme li dono la volta i rep els rajos de sol, perfecte. Ara connectem el dispositiu USB al carregador del mòbil. I voilà! Ja tenim carregador per mòbil o tablet. Què us sembla? Ho provareu? Adeu! Què et sembla? Una passada, grau! Oi? El puc provar? Sí, clar, clar. Vale. A veure... No carrega? Clar que no, Kai. Per què no carrega? Ah, pel sol. No hi ha sol. Vale, d'acord, aquí no que m'ha de ser molt llesta, moltes gràcies. Molt necessitaria sí, sí. Un o dos robots per entendre això a la doncs primera. Doncs mira, parlant de robots i de construcció, he preparat un joc. Ah, m'encanta un joc. Vale, guai. Quin és? Epa. Construccions. Mm-hmm. És molt fàcil. Mm. Hem de fer construccions la més alta que puguem durant un minut. Quan passi aquest minut, qui tingui la construcció més alta, guanya. Doncs això demana un bon àrbitre i un metre, perquè això anirà de centímetres, ja t'ho dic ara. Tens raó. El metre ja el tinc jo. Ah. Hem de buscar l'àrbitre. L'àrbitre. Jan! Jan! Què necessiteu? Un àrbitre? Ei, com ho has endevinat? Intuïció. No, és broma, és que us acabo de sentir. Ah. Val, mira, vine que t'explico. Aquest tio... Va, vine. Mira. En Grau, que té idees. Tenim aquestes construccions. I tenim un minut per fer la construcció més alta possible. Passat aquest minut, qui tingui la construcció més alta, guanya. O sigui, jo. I tu ens has de cronometrar. I de mentre puc molestar-vos? No, no, ni de conya. Sap greu. Sí, okay. Ja ho sentim. Ok, doncs poso cronòmetre. Vinga. D'acord? Ui, estic nerviosa. Vale, no m'ho esperava. Esteu preparats? On vale. Construiràs tu? Jo construiré aquí. Jo aquí. Val, perfecte. Jo no facis trampes, eh? T'has de veient, eh? Jo no faig trampes. Sí, sí. Ok. Moment. 3, 2, 1... Som-hi! Val, igual atenció. Hauríem d'agafar les peces abans. Uau, aquesta no és bona.
Ui, cai, ui, cai. Vale. Però és que està fent trampes, està anant no, molt ràpid. No, veig el grau molt, molt, molt avançat, eh? Ara, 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 us esteu igualats. És que m'estic agafant les pitjors. La Kai mou la taula, la Kai mou la taula, aviso, i em tirarà la meva costat. Estic agafant les dolentes, estic agafant les dolentes. En veritat tenim temps, eh? O sigui, un minut. Ja veig un trampós, ja veig un trampós. Intenta-la moure la Kai, la Kai. La taula, la Kai, sisplau. Però amb això podríeu fer... Bueno, podríeu tocar el sostre, no? Va, m'està quedant molt, molt de costat, molt de costat, molt de costat. Que horror. Ara t'ha superat la Kai, eh? Sí, però la Kai no se li aguanta. A la Kai li caurà tot. No, li caurà res. Va, que queda poc. Kai, no agafis les peces així, sisplau. És que la meva és la de pizza, s'ha estat torçant molt. Ara ja arriba aquell moment que ho estan, com, estan vigilant com posa la peça, no fos cas que caigués. El Jan ha jugat tant. Kai. Okay. Quan queda, Jan? 4, 3, 2, 1, ja està! No. Parem, parem! Grau, ets un trompós! És que si la deixo, no se'n cau! Deixa-la, deixa-la! Grau, deixa-la! Grau, ets un trompós! Va, va, va! Sí, treu aquesta peça. Ho esteu veient? Ho acabeu de veure, això? Ok. Amb aquesta guanyava. Però ni tan mal, no? Amb aquesta guanyava. Vale, ho he de mesurar, oi? Sí. Clar. Ok, tenim metro? Que trompós! Sí, cuidado que l'agafo sense tirar res. No, no, ara... És que t'imagines que ara començo a mesurar i se'm cau tot? Jan, més et val que no. Calcula primer la meva, per si de cas. Com ho faríem, això? Més o menys, no? Sí, aprox, aprox. Una mica aprox. 4 metres amb... 4 metres. Serien uns 50 centímetres. Mig metre, no? Sí, d'acord. Sí. A veure la Kai. Calcula. Mira, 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 mira. Intento no tocar-t'ho. Aquí m'ha empatat. Aquí m'ha empatat. Home, això està bastant igual, eh? Fins i tot diria que... La Kai poder t'ha guanyat per un centímetre, eh? Va, sí. La Kai és la guanyadora. I què guanyo? No ho hem pensat. No, jo menys, jo sóc l'àrbitre. Bé, ja estic, no? No, jo ja me'n vaig. És que nosaltres ja despedim el podcast. I què? De fet... Ui. Que et pots quedar despedint. Voleu que em quedi de... Sí, de... Però, de fet, ja el podríem anar acabant i et quedes amb nosaltres, t'espedeixo amb nosaltres. No he fet res, però endavant, no hi Doncs... Adéu! Fins demà! Adeu.